Uh, la meva foto destacada és la primera que vaig fer per aquest projecte, la del 7 de gener. Com cada vegada que comences un projecte uh, hi poses tota la il·lusió, penses que tal com comenci la qualitat que, que tinguis en aquesta primera foto, d'alguna manera marcarà el teu estat anímic per encara la resta de, de la feina. I és per això que jo aquell dia me'l vaig prendre molt en sèrio, vaig demanar festa i vaig caure que era el dia que començaven les rebaixes i vaig baixar al centre a veure si trobava alguna imatge que d'alguna manera pogués explicar a, a, a aquesta aquest espiral consumista en què cada vegada sento que, que estem més involucrats no? volent o sense vaig veure aquesta senyora apostada en, un, en una porta senyorial del passeig de Gràcia me la vaig quedar mirant i em va cridar molt l'atenció, primer el contingut del missatge que tenia escrit, que, que jo mai no l'havia vist a Barcelona, algú que està demanant feina, i sobretot la integritat amb què ho feia. No? I resulta que la Zulma és una senyora d'Uruguai, de 70 anys, que viu aquí des de fa 12, que viu sola, que la van enganyar i fa un any que no, que no treballa, que necessita 200 euros per pagar la seva habitació. Si encara en treu alguna més, envia aquests diners als seus dos fills que té a Montevideo, i de tot plegat em quedo amb aquesta dignitat de la Zulma, i ella d'alguna manera m'ho va fer veure, no? que, que quan tu demanes caritat t'estàs pel terra, quan tu encara vols lluitar, estàs dret.